dins l'església parroquial de Sant Martí Bisbe de l'Aleixar, i aquest concert que, fruit d'allò tan natural com és dir si les coses no se saben, es pregunten. I d'una pregunta ne va sorgir conèixer o saber de l'existència de l'organista, el Gary O'Connell, i de la necessitat i la voluntat de tocar aquest orgue a ell i de nosaltres deixar-lo en bones mans. I d'aquí ha arribat aquest concert, per la franquesa de preguntar coses, no? De dir, volem això, necessitem allò, ens trobem i sonem. I ara ja anem al concert, que és el més important. Després d'aquesta peça de Scarlatti, que m'ha deixat unes notes al Gary, autor que va viure, compositor, perdó, que va viure a Portugal i a Espanya durant 40 anys de la seva vida, la segueixen les quatre peces d'Ascanio Maione. El programa són els principals gèneres que es tocaven a l'orgue arreu d'Europa, llavors. La tocata era una peça per a orgue, gratuïta, una cançona francesa, és a dir, un processament una mica ràpid d'una cançó popular. L'altra és un ricercare, una peça estricta a l'estil antic d'un motet d'església. I per últim, una peça amb nou variacions sobre una seqüència d'harmonies, Fidele. No obstant això, vaig seguint una mica el programa, el Tiento només es va compondre a Espanya i avui escoltem un exemple de Correa d'Araujo publicat a Alcalá el 1626. El programa en general és que es basa principalment al voltant de Girolamo Frescobaldi. Frescobaldi va ser el compositor d'orgue més famós i important d'Europa a principis del segle XVII. Maione, de Nàpols, va influir significativament en la música de Frescobaldi i en tenim la primera peça que ara escoltarem. Johann Sebastian Bach va estudiar la música de Frescobaldi de petit. Froberger va ser enviat d'Alemanya a Itàlia per estudiar també Frescobaldi i era l'alumne favorit, favorit de Bach, Johann Ludwig Krebs, que també en tenim una peça, sens dubte va aprendre totes les obres de Frescobaldi. Per tant, tenim la suma d'influències, de sumes, de models en Bach. Escoltem tres corals, també, tal com es poden escoltar en la temporada de la Passió Alemanya. I el concert acaba amb una missa d'orgue completa de Frescobaldi, tal com s'hauria tocat aleshores, amb les parts més destacades de la missa, com pot ser la de l'elevació de la Sagrada Forma. Això és el concert que ja ha començat i que ara, en paraules del seu intèrpret Gary O'Connell, els he traslladat i els agrairíem que, si d'alguna manera volen manifestar el goig i el gust d'haver-lo escoltat, els aplaudiments els reservin pel final. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.
Gràcies, gràcies, Gani i el Coronel, per aquest concert que havia de ser breu i ens ha passat volant, han passat 5 quarts d'hora. I aquí diu que és com a final de Quaresma. Aquest toc final a mi m'ha sonat a Pasqua. Per tant, perquè aquesta és una entitat i aquesta vibració, doncs, prendràs a part de la imatge de l'orgue que has pogut tocar, aquesta església, fes aquestes fotos perquè aquest orgue té un sentit també dins d'aquest lloc tan especial per nosaltres i que també a partir d'avui ho serà també per tu. Bona Setmana Santa, no cal dir millor, molt millor Pasqua que prou, que la necessitem. Gràcies i bona nit a tothom.